En aquest vídeo farem un mapa amb el My Maps de Google. En primer lloc hauríem d'estar dins un compte de Google. Aquí ara anem a buscar el Google Maps. Creem un mapa i el que farem és buscar els llocs que vulguem, però utilitzarem un marcador, perquè si no utilitzem un marcador i ens fiem dels llocs del cercador, ens donarà la informació oberta de Google. Llavors, ara buscarem Barcelona. A Barcelona marcarem a sobre d'aquest marcador, traurem el marcador verd, que és el de cercador de Google Maps, i editarem el títol del lloc i la informació. Guerra Ara farem una foto. Jo ja l'he baixada, una foto de Barcelona, de la Guerra de Successió, i la tenim. Molt bé. Ara podríem editar el color de l'icona, i si no establim un ordre de numeració, podrem editar cada un dels llocs amb diferents colors. Ara ho començo, per exemple, amb aquest color. I la icona la podria canviar també. Podria triar això. Hi ha més icones, Val. Aquesta capa, com que vull fer dos tipus d'icones, una pels llocs que compartim el grup, classe, i l'altra pels llocs on només tinc jo, doncs utilitzaré dues capes. Llavors, llocs del grup, hi ha una capa i després una altra capa. Aquí, si vull primer buscaré un altre lloc. Posaré Perpinyà. Foto. Però si volgués una foto, doncs aniria, per exemple, aquí, o una foto meva, una foto que trobés a la xarxa. Perpinyà, el del castell. I l'afegeixo. Li haig de canviar a Perpinyà. Haig d'utilitzar un marcador, posar-lo aquí, treure aquest, fer-li un nom, un títol, i una descripció. Ciutat catalana al segle XVII, fins al Tractat dels Pirineus. Afegeixo la foto. I ara en aquest cas podria triar una altra icona i un altre color. Val? Llavors, com que m'interessarà numerar-les, en la numeració no podré triar una icona diferent a cada lloc. Estils individualitzats, ara el que faré és seqüència de números. I amb la seqüència de números, sí, haurà de ser sempre igual. Edito, la poso d'aquest color i de fet hauria de poder canviar-la. Aviam si vaig aquí.
No. Val, doncs... Podria canviar, però... Bueno, ara me'n vaig a una altra capa, perquè aquests són els del lloc del grup. I ara afegeixo una capa perquè vull els llocs personals. Llocs personals... Triaria, per exemple, Girona. I ara afegiria un marcador i trauria la icona aquesta, posaria Girona, afegiria una foto, i ja ho tindríem. Ara hauria de triar. Si ja trio des d'aquí, bueno, poso blau i li poso aquesta icona. Va. Això ho tindríem. Ara li afegiria Olot. I així constantment, I aquí tindríem... Trauria això... Olot... Fem moltes més capes. Aquí posaria la zona volcànica. Aquí veieu que hi ha una diferència d'icones, si volem que ens l'enumeri, doncs això, i després l'estil uniforme, no, seqüència de números. I dins la seqüència de números podíem triar el color, Si canviem el color, el fem... aquest verd, i ens els canvia tots, Podríem perdre més temps intentant editar la icona, però ja ho tindríem, això. Fer una mica de perspectiva i veiem que amb un color tenim els llocs de grup i amb l'altre color els llocs de personals. I podríem afegir una tercera capa, O sigui, d'aquesta manera podríem fer un mapa col·lectiu. Què més? Hi ha altres opcions, indicacions, dibuixo una línia i podríem agafar una zona i omplir-la d'un color. Val? Ara, què faríem? Doncs el més important, comparteix, títol del mapa, la descripció, ok, i tindríem això. I privat, de moment és privat, per que ho veiés tothom, ho tindríem activat públic. Ja tindríem l'enllaç per afegir-lo en el Padlet o en el document. D'acord? Doncs fins la propera.